Començarem amb la, amb la presentació. Bueno, el Ricard López, que crec que el coneixeu molt, si no per telèfon, que deia, que segurament que posarà cares. Um, el Ricard està al servei, bueno, el responsable de citogenètica de, de l'Hospital Arnau de Vilanova, de, de laboratori, i bueno, jo crec que és una sessió... La seva idea, que em va explicar una miqueta, la idea és poder presentar el que fa a citogenètica, una miqueta un resum una mica de proves perquè entenguem quines proves es poden demanar i sobretot per fer un feedback entre hospitalari és més fàcil amb citogenètica perquè el veiem i és més fàcil contactar amb ells però sobretot des del punt de vista de primària tot el que es pot enviar i de quina forma es pot enviar no? perquè pot, es poden fer interconsultes per si algun estudi o algun nen que tinguéssiu sobretot des de primària que és això. Llavors la idea és que explicarà una miqueta tot el que fa i, i les proves o, o potser les patologies més rellevants que podria fer i estudiar des del punt de vista de citogenètica. Donar-te les gràcies, Ricard, per la presentació amb a tots els ponents. I res, més o menys és una horeta. Després fem les preguntes al final. Si et sembla, tot és sí, sí, al final. Sí, potser, sí. Ehm, I així pels streaming també és millor. I res, doncs moltes gràcies. Bueno, primer de tot, donar vos les gràcies per convidar-me a la vostra al curs. No? Em sento molt còmode estar parlant amb vosaltres, el contacte que tinc amb vosaltres és directe, llavors és molt agraït. I part de la culpa de la consulta de genètica de l'hospital és, és vostra. Perquè d'entrada, ara la consulta la tenim ubicada, és la consulta de genètica que està a l'agenda la, del SAP, és la 3171, 30, eh, 3071, que es poden fer les peticions, jo i, i físicament es utilitzo la consulta externa 10 de pediatria, quan ve, ve els nens, que són els dimarts al matí, de 9 a 10, i la consulta 3 d'obstetrícia habitualment, quan va a adults, que són els dijous per a la tarda, de 2 i mitja a 4 i mitja. Llavors, la culpa inicial de la consulta, doncs, en bona part és vostra, perquè va sortir a partir de necessitat d'un projecte que vam participar a partir del 2009, d'un projecte que vam fer sobre hemoglobopaties. Eh, L'hospital, el 2009, van, ens vam incloure dintre d'un projecte que havia donat de TV3, que havia un tinès, d'un projecte que havia durat del 2009 al 2012, per realitzar o per crear una xarxa catalana de les hemoglobinopaties i les talassemies. Aquest projecte incloïa diverses etapes. La primera etapa era eh, intentar arribar a un diagnòstic concret i que sigui igual Sí, sí. Ara. Doncs el fet va ser que a partir de participar en aquest projecte, la primera part era un procés d'intentar homogeneitzar el diagnòstic de les a nivell de tot Catalunya, fer un registre perquè sospitàvem que teníem una alta incidència d'aquesta patologia, però ningú havia en cap moment constatat. Vam crear un registre, vam fer una base de dades, vam fer una xarxa de diagnòstic on cada hospital feia el diagnòstic fins on podia i se, se, continuava l'estudi posteriorment i darrere d'això vam fer el cribatge natal de monopaties. Ja només en el primer pilot, que va ser el 2012, ups, entre el 2012 i 2013, amb el pilot ja van haver 8 casos a nivell de Catalunya de hemoglobinopaties i nosaltres en teníem 4. Això va fer molt rellevant la nostra participació dintre del, del projecte. Què passava amb aquest diagnòstic prenatal? Que un cop havíem fet el diagnòstic prenatal s'havia donat aquesta informació als pares i no teníem un lloc físic on poder donar la informació que havíem obtingut. Se'ls havia d'explicar què volia dir tenir un neonat amb una morbiomatia. Sí? Ara se sent? Sí. Se'ls havia d'explicar què volia dir. Aquests, habitualment, hi havia un nen malalt però la resta de la família estava sana i no teníem el lloc físic. Com el projecte, el estaven l'Eduard i el Jordi, Jordi Garcia, vam decidir muntar, eh, em vam cedir l'espai que utilitzo de, de consulta. A més a més, vam muntar de forma que les agendes d'aquest tipus de pacients, sabem que són pacients complicats, que no, no ens entenen, no són molt, molt, eh, intenten venir però molts cops no venen, i vam organitzar les agendes de forma que fossin el mateix dia les tres consultes. Eh, utilitzant Armando Luanya, de hematologia, que feia la parematològica hematològica dels adults, en aquest moment no teníem ningú més referent, el Jordi veia els nounats, jo veia les famílies, a les 9 de matí veiem les famílies, a les 10 mitja veien els nounats i a la 1 l'hematòleg el, el els havia d'acabar de, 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 veure. Aquest va ser, ser doncs, l'origen de la consulta i crec que és rellevant eh, explicar-vos-ho. Aquesta consulta s'ha modificat amb la Gemma, que ja tenim un especialista que ja ens facilita molt més la feina. I què fem a la consulta genètica? Què és el que fem o ben bé què és el que hauríem de fer? Teòricament, a la consulta de genètica que és un lloc d'informació on hem a explicar que és una malaltia. Són malalties que són rares, poc prevalents, que amb, amb característiques peculiars ens hem de donar informació a aquests pacients, el que està esperat. A més a més, és el lloc on fem la confirmació diagnòstica. Si sospitem, poden venir ja diagnosticats o podem acabar de fer l'estudi genètic més adient per poder fer aquesta confirmació i acabar de, de definir dient-los si sí o si no ho tenen. També una part important és el, el seguiment clínic dels portadors, perquè no tots els, els portadors els ha d'explicar que són portadors, què vol dir ser portador d'una malaltia, quina repercussió clínica té, si cal fer un seguiment o no, si manifestar no, o no la malaltia en algun moment, el consell genètic, si aquesta malaltia té risc de repetir-se, quina incidència pot tenir, quines repercussions pot tenir i a més a més si té algun tractament els expliquem. Aquesta és la teoria sobre què és el que es faria s'hauria de fer a la, consulta, la consulta de genètica estàndard. Però la nostra realitat és una altra. Bueno, qui ho hauria de fer? Doncs la teoria diu que el que ho ha de fer és el genetista clínic acompanyat d'un assessor. Però la realitat nostra i de, de tots els llocs és que al final ho fa aquell que més en sap o que més interès té o que en sap perquè li ha tocat per necessitat o proximitat. Que així és com han crescut totes les unitats. I de fet, tots, eh, la, la intenció de la cooperació entre, tots els, entre els diferents especialistes és aprendre entre tots com funciona cas de les malalties. I és molt important aquesta connexió. Llavors, l'especial de genètica està en vies de creació. Estan treballant, que es farà? Però no està, eh, jo la veig molt lluny encara. La possibilitat real no hi és. El genetista, que és una branca que estarà inclosa dintre el tronc comú de laboratori, haurà de tenir diverses capacitats que s'han de validar. Per una banda, haurà de saber genètica clínica i dismorfologia. Aquest és el camp que vosaltres domineu. S'haurà de tenir coneixements d'assessorament genètic i consell genètic. Haurà de saber genètica prenatal i genètica reproductiva. A més a més, haurà de tenir uns coneixements de citogenètica clínica, de genètica molecular, de genètica bioquímica, de malalties hereditàries metabòliques que puguin repercutir, de cribatge de malalties genètiques relacionals o de les regions i d'altres coses que sempre van apareixent com està la farmacogenètica, la genòmica, la, la bioinformàtica, etc. Les habilitats clíniques del genetista clínic hauran d'estar sempre referides als, als serveis en els quals se, se vinculin i aquest vincle no es pot perdre i a més s'ha de potenciar. Per una banda, la part de pediatria assumiu tota la dismorfologia i tota la part de malalties congènites. Quan tenim algun dubte d'aquest estil, ens trobem per parlar-ho i decidir. Per altra banda, la part d'obstetricia és la que controlarà la part de genètica reproductiva, cal vincles. I la part d'oncologia, tot el que és el càncer editari i el càncer familiar. A més a més, les habilitats que ha de tenir el genetista també haurem de ser a nivell de laboratori. Controlar una mica la citogenètica, genètica molecular i genètica bioquímica. Però al nostre medi això no és possible perquè no tenim ni l'expertesa ni el volum prou suficient de pacients ni en tenim prou mitjans personals per assumir tot això. Llavors aquí sí que és bàsic fer un treball entre totes les, tots els serveis per intentar solventar o donar la màxima resposta possible en aquest tipus de patologia pel per per pacient i per la família i l'entorn. Mm? Recordem que les malalties genètiques són malalties habitualment rares, que tenen una incidència inferior a 1 de cada 2.000 habitants, que són multisistèmiques i ens en implicaran a múltiples especialistes o i múltiples branques per al control d'aquest tipus de pacient afecte, que a més no solen tenir cura, és a dir, no tenen bona resposta, no, només poden fer un tractament simptomàtic, si n'hi ha, i que la situació de portador, sense, és molt important, l'hem de contemplar i hem de saber què hem de fer amb ell i té una repercussió important tant per la família com pel seu entorn. El fet de tenir una malaltia genètica tindrà una repercussió important. Per això per mi és molt important el, treball cooperatiu que fem entre tots. Llavors nosaltres tindrem un pacient que tindrà una malaltia. Aquest pacient també tindrà una família que hi viurà d'una manera concreta aquesta malaltia. Dintre la família podem trobar gent sana, gent portadora o gent presimptomàtica. És a dir, que pugui tenir malaltia i no ha desenvolupat encara que també ens hem de localitzar. És responsable del pacient, com està malalt, ser vosaltres. El pediatre, que és el, que, el pediatre o els diferents especialistes que participen en el procés, són els que saben com se porta la, la, patologia. És la vostra, la vostra tasca. I el genetista, el que, el que teòricament penso jo que ha de fer, és donar el suport al pacient d'aquesta manera, el pediatre faria el seguiment clínic i marcaria totes les indicacions que han de fer sobre què és el més adient per fer en cada, en cada cas i el genetista participaria de l'assessorament genètic tant del pacient com de la resta de família i els seguiments que fem als pacients sants que estan presimptomàtics mm? i és bàsic que tinguem una bona connexió entre tots que la informació vagi i que puguem parlar per sort aquí nosaltres, el nostre medi ens coneixem tots i llavors és fàcil contactar i poder-nos poder, -nos, poder -nos trobar mm? una part, això seria la meva filosofia, una cosa que em sembla important sempre és que les proves genètiques ara mateix han viscut un boom exponencial. Tenim al mercat moltíssimes proves genètiques i el que ens passa és que no som capaços de saber per a què serveix cada prova i optimitzar el seu recurs. Llavors, us he volgut explicar una miqueta cada prova per a què serveix, què és el que podem veure, quins avantatges té quins desavantatges té, per, i per a què estan indicades o quan les hem d'utilitzar per anar raonant-les entre elles. Les proves genètiques que utilitzem de forma estàndard teniu el que és el cariotip, el que és el FISH, els arrells de CGH i la sèrie d'estudis moleculars. Cadascun ens veurà unes coses, no són, són excloients, una és l'altra, el que veu una no veu l'altra, són complementàries. Val? Pot ser que trobem coses eh, que cada malaltia tingui diferents enfocs. És important saber de què disposem per enfocar lo bé i tenir una bona tassa de diagnòstic. Mm? el cariotip, que és el clàssic el coneixeu tots, tots n'heu vist aquí ens permet el que fem després d'un cultiu celular obtenim tots els cromosomes dintre del, del genoma d'aquella cèl·lula i els podem estudiar, els classifiquem i veiem si morfològicament estan bé que hi siguin tots i que estiguin sencers és la forma clàssica i té uns avantatges i uns inconvenients els avantatges del cariotip és que podem veure tot el genoma ens fem una idea de tota la informació genètica que té aquest, aquest individu podem valorar les alteracions que són equilibrades. Una alteració equilibrada és aquella que, està, que no està on hauria d'estar, però està tota. Llavors, les alteracions equilibrades no ens manifesten, no ens donen problemes clínics a la persona que ho té. El que sí que ens donen són problemes al moment de, fer la, de tenir gàmets per fer la descendència, però la persona que té una alteració equilibrada no té cap problema. Val? Té tota la informació genètica encara que la tingui canviada de lloc. Mm? Hm? Doncs el cariotip ens permet veure-ho. El cost és assumible i és relativament barat pel fet de que és històrica, que és una prova antiga, doncs el cost ha baixat i es pot, no, és, no és cara. Però com a problema és, és que cal una altra expertesa de personal. Per poder fer cariotips en condicions, cal un personal tècnic molt, molt hàbil i a més a més el que ho estudia ha de tenir molta experiència d'haver-ho vist perquè no és fàcil. Llavors, no és una prova dintre del món automatitzat del laboratori que pugui fer qualsevol. I cal unes habilitats que ha de tenir. No tothom serveix per fer-ho. A més a més, necessitem un cultiu celular. El fet de necessitar un cultiu celular, del teixit que obtindrem o de la font de cèl·lules que utilitzarem, necessitarem cèl·lules amb divisió. Llavors, cal fer un cultiu celular que això ens retardarà molt el procés diagnòstic. No és una cosa automàtica. Té poca capacitat de resolució. De resolució. Poca capacitat per el que tenim ara. Fa un temps, com l'únic era el millor que teníem. Però la capacitat de resolució de cariotip depèn de la nostra, de la nostra capacitat visual i es limita entre 5 i 10 milions de eh, megabases. Val? Són 10.000 bases. Si ja és més gran, no ho podem veure. I si és més petit, no ho veurem. Val? Llavors, moltes alteracions no les veiem. I l'altre problema que té molt gran és que és una tècnica manual. Que necessitem l'ambient ens influencia moltíssim i és poc estandarditzable. És a dir, cada dia depenem de com ha sortit el sol perquè ens vagi allò bé o no. És així. Si hi ha més humitat, no van bé. Si són n'hi ha poca, no van bé. Si les soles no es divideixen, no va bé. Hi ha massa factors que eh, dintre del món automatitzable això va en contra. Mm? que són els problemes que tenim. <coughs> una altra tècnica que tenim és el FISH. El FISH és una aplicació que una, unes característiques molt senzilles. És a dir, a partir del DNA bicatenari, sabem que el DNA un cop el, té una característica que si jo escalfo se'm desnaturalitza i quan el, el refredo es torna a naturalitzar amb la seva seqüència homòloga. La seqüència homòloga és la parella. Mm? Llavors, si jo a nivell de laboratori ai, perdoneu, això, puc fabricar seqüències de DNA que jo vulgui, d'un tamany concret. Jo fabrico una seqüència a nivell de laboratori i amb una de les bases hi fico un fluorocrom, un element que quan l'estimularé amb, un, amb una llum amb un microscopi de fluorescència em brillarà. Jo fabrico una cadena, una seqüència que jo conec a nivell de laboratori, val? que també és un DNA, perquè és una doble cadena. El DNA s'uneix sempre a la seva cadena homòloga. Si jo barrejo la mateixa quantitat d'un DNA, problema, pacient, no sabem què ja amb el DNA que jo sé, conec, en la mateixa quantitat la probabilitat que s'emuneixi cada cadena la seqüència que he afegit amb la seva homòloga és el 50%. Llavors, si faig molts cicles de repetició, m'acabarà integrant aquesta seqüència que he tinc marcada dintre del DNA. Després jo estimularé amb un microscopi fluorescència i veuré que aquesta regió si hi ha la presència o ausència d'aquest DNA. Val? Llavors, això em serveix per buscar regions concretes jo puc, de tot allò que sàpiga la seqüència, puc fer una sonda de, de, de fix i puc mirar si hi és o no hi és, però només veuré aquella seqüència. Llavors, què podem mirar? Podem mirar centròmers, que són el nombre de cromosomes que tenim, els extrems distals, que són els telòmers, regions nord, o fer pintats de tot un cromosoma, tot el material genètic d'un cromosoma, o només d'un braç, d'un braç, perdoneu, o que sempre el més freqüent és buscar locus específics que sabem que indiquen una patologia concreta. Que si tenim el cas típic són els micros de lesions. Si jo busco un dijords, o sé sigui que és el 22Q, 22Q11, doncs faig una sonda que em vagi al 22Q11. Si hi és, vol dir que el disjort, la regió de dijords està mantinguda. Que em falte, puc dir que falta aquella regió. Enteneu? És molt dirigit i és molt fàcil i és, i és clar. Però, com tot, té avantatges i té problemes. Avantatges del FISH. Que és ràpid. Si no et necessitem fer un cultiu, perquè tenim nuclis interfàsics, que són els que no s'estan dividint, doncs podem fer una prova ràpida i en 48 hores tenim un resultat, sempre que hi hagi un brot de cèl·lules. Té major capacitat de, de resolució que el cariotip, doncs perquè jo puc mirar regions molt més petites. Podem valorar tant les alteracions que són equilibrades, si hi ha translocació, com si són desequilibrades o anys jo pèrdues, sempre que sigui la sonda, la sonda concreta. I el cost és assumible i relativament barat si utilitzem una sola sonda. Si anem dirigits al que estic buscant, aquesta sonda és barata. Ara, dirigit contra un locus específic que tinc que conèixer. Tinc que saber què és el que estic buscant per poder-ho buscar. Problemes, que aquí cal una moderada expertesa. No cal ser molt expert perquè al final estem distingint colors, però no és tan fàcil veure colors i decidir quin és quin. Mm? Després, només podem estudiar allò que coneixem a seqüència. Si no puc fabricar, no puc saber si hi és o no hi és. Mm? El cost se'ns dispara ja quan no utilitzem més de tres sondes si estic investigant diferents malalties amb tres sondes, i el cost ja puja a nivell equiparable amb altres tècniques que ens donen més informació. Llavors, per una, sola, una sola sonda és barat, però si hem de multiplicar per més ja no és tan, no és tan barat. És una tècnica manual, més controlable que el cariotip, però també és poc estandarditzable. Perquè requerim un espai fosc, la humitat... I el problema que tenim és que si necessitem un cultiu perquè hem de buscar la morfologia d'on està aquesta alteració, sí que ens en l'hem el diagnòstic. Val? I la tercera prova associada a la citogenètica són els arrells. els arrells el que fa és eh, ens, ajunte, ens ajunte la citogenètica amb la filosofia del FISH. La filosofia, la filosofia del FISH és que nosaltres marcarem i hibridarem un DNA d'un color contra un DNA d'un altre color i veurem si hi és que facin la hibridació. Val? Llavors, el que fem amb els arrells és sobre una matriu, arrell vol dir matriu, ja està. Llavors, en una matriu hi ficarem un munt de pouets on hi ficarem, diguéssim, tots els cromosomes com a tallats. Cada 60 parells de bases faig un tall i fico un petit fragment. I vaig, això ho vaig ficant en cadascun dels pouets de la matriu. D'aquesta manera tinc tots els cromosomes tallats en pouets. I agafo el DNA, tinc un DNA control, aparentment sa, val? sempre utilitzem un DNA que creiem que sa, i el marco tot el seu DNA amb un fluorocom de color verd. I el DNA del pacient, que és el problema, el marco un fluorocom de color vermell. I els hibrido amb quantitats iguals contra tots els pouets. Com si tot el que estigui igual s'unirà amb la mateixa proporció, la fracció eh, verda que la vermella, i en fluorescència el verd i el vermell fan sinal groga. Val? Llavors, jo, després de fet aquesta hibridació, ho passaré per un lector que em dirà cada poet de quin color té i podem tenir, podem tenir tres colors només. El vermell, el vermell, el verd o el groc. I això ve el procés bioinformàtic d'interpretar què vol dir cada pouet. Eh, què vol dir cada senyal i, i transformar-ho en el cariotip. És a dir, nosaltres sempre que hi hagi un poet de color groc, vol dir que el DNA de control i el DNA del pacient estan en equilibri i amb la mateixa quantitat dels DNAs no hi ha ni guanys ni pèrdues de material, però si jo veig una, un powet de color vermell, vol dir que el DNA de pacient m'està guanyant per color el DNA aparentment sa. Vol dir que hi ha més DNA de pacient que DNA de sa. Això vol dir que aquesta regió té un guany de DNA. És una regió que està en excés. El pacient aporta un excés de DNA. Per contra, si el color que veig a la rei és de color verd, vol dir que el DNA de control no està inhibit o no està transformat pel DNA de pacient. Vol dir que el pacient no té aquella regió està patint una pèrdua d'aquesta regió. Posteriorment, ho passem per un sistema informàtic, un bioinformàtic important, i ens, reconstru ens reconstrueix cada pouet amb quina regió va. I ens acaba fent un plot, un cariotip molecular, on ens diu quin, si hi ha guanys, eh? que seria el color vermell, o pèrdues de DNA en cada regió. Això després ho transformem en regions dins del cromosoma, sabem quins gens hi ha en cada regió, i podem sospitar que hi ha pèrdues o guanys d'aquests gens i transformem aquesta informació en què vol dir tenir aquests guanys o aquestes pèrdues val? quina implicació clínica té eh, és una tècnica que ara ja estem utilitzant de forma estandarditzada però també té els seus avantatges i els seus inconvenients avantatges, que no ens cal un, un cultiu si tenim prou DNA, que sempre amb els teixits que utilitzem tenim prou DNA per, per fer l'estudi eh, en temps suficient, els resultats estan ràpids entre set a 10 dies ens estan donant resultats, especialment el prenatal és urgent. Ens permet l'estudi global de tot el genoma, perquè hem, fet, Han mirat tots els cromosomes, hem fet fraccions de cromosoma i els mirem tots, de dalt a avall. Val? I en el que sí que només ens identifica guanys i pèrdues de regió. Aquella regió, si està amb excés o està en defecte. Val? I té una, capacitat de resolució superior, molt superior al radiotip vindrà definida per la densitat que té cada tipus d'array. El procediment és automatitzable i és repetible, és més fàcilment eh, executable. El problema és que la interpretació és molt complexa, és més complexa que qualsevol dels altres perquè ens estem trobant eh, molts, molts tipus d'alteracions que fins ara no pensàvem que trobéssim eh? i cal un cert grau important d'expertesa. Mm? Eh? Què estem trobant? Les que són variables no classificables. El que esperàvem tots, eh, quan va aparèixer els arrells, que tinguéssim eh, resultat o positiu o negatiu. Però, què ens ha passat? Que hem vist que el genoma humà és molt més variable que pensàvem. Ja estem trobant cinc tipus de possibilitats. Tenim, dintre de cada variable, pot ser que sigui patògena, és a dir, el gen que està afectat és patogènic i causa malaltia, perquè s'ha demostrat amb la biografia que està afectada, o que sigui benigna, més del 10% de l'1% de la població sana ho té, aquesta alteració. Llavors, una mutació que no té repercussió clínica, perquè més del 10% de la població és sana. Després tenim la, eh, les variables de significat incert. És a dir, no hi ha prou de població amb aquesta alteració per classificar les com a benigna o maligna. I els gens benigna o patògena i els gens que afecten no estan associats a patologia severa. Llavors són variable incert. I després, les de variable incert poden ser probablement benignes o probablement malignes. En funció de l'estudi que fem in silico, tu quan tens sospites que hi ha uns gens mutats, tu després faràs un estudi veure quina proteïna estaria alterada en funció d'aquesta mutació. Doncs, si la proteïna que està alterada és eh, poc rellevant i els processos on participe no és important, serà probablement de possible eh, variable d'origen incert probablement benigna. Si sospites que participen processos eh, metabòlics importants o que és una proteïna important, serà probablement maligna, eh patògena, val? Llavors, duna cosa que pensàvem que seria tinc o no tinc, tenim cinc possibilitats. Llavors, això genera encara molt més eh massa informació, eh bueno, donem massa informació que no podem que no sabem ben bé com gestionar-la, el que ens passa amb els arrels és que totes les alteracions que són equilibrades, és a dir, que és una persona sana, les translocacions no les veu, perquè ell només veu quantitat de DNA. Si, és, eh, si està equilibrat, excés o de defecte, el que no ens veu és en quina posició està i no ens identifica en qui ho té, on està. Llavors acabem perdent part d'informació. El cost dels arrels de ara és moderat, fa uns anys era molt més car, però el fet que aquestes tecnologies siguin d'ús tan, tan habitual aconsegueix que el cost sigui moderat. Mm? I sempre ens caldrà validar el mètode, el resultat, per un altre mètode, per confirmar que realment allò que hem vist és real. I quan necessitem un cultiu celular ens retarda el procés. Llavors, aquestes són les tres tècniques associades directament a citogenètica. <coughs> De les patologies que vam trobar a nivell cromosòmic, cadascuna ens identificarà coses. Llavors, la ploiploidia tenim dotacions extra de tots els cromosomes el cariotip convencional i el FISH ho veu però els arreis com que estan en equilibri no ho veuen. Mm? Quan tenim una que és un guany d'un dels cromosomes totes les tècniques que tenim a mà ho veuen, ho identifiquen. Però quan tenim una translocació recíproca on part del material d'un cromosoma està a l'altre han canviat de lloc però hi és tot, els cariotips i el FISH ho veuen però els arreis no. Mm? Si la translocació és desequilibrada, ho veurem amb totes les tècniques. Quan tenim guanys de material important, totes les tècniques ens ho permet veure, però quan els guanys són petits, que a nivell ocular no ens dona capacitat, el cariotip no ho veu i ho detectem per altres tècniques com són els arrells. Quan tenim mosaics, que són dues línies cel·lulars diferents que existin, la citogenètica ho veu, el fix ho veu, però els arrells necessiten que aquesta, aquestes dues línies cel·lulars s'expressin en un nivell elevat per poder-se veure. El arrell necessita com a mínim un 30% de la segona línia cel·lular per poder ser, per ser objectivable. Llavors, si tenim mosaics més baixos, tampoc es veuen. I eh, la pèrdua, de d'heterosigositat, és a dir, que no tinguem els dos cromosomes del mateix progenitor, val? El, la disomia uniparental, que és típica del Prader-Willi, només ho veuríem amb un tipus de reis concrets, les altres tècniques ho perden. Llavors, en funció del que estem mirant, cada una de les tècniques ens servirà o no per allò que estem buscant. La seqüenciació és el nou camp que està aquí eh, emergent, és el mecanisme que obtenim per saber la seqüència de DNA concret. Val? I la seqüenciació ha tingut una evolució tecnològicament també exponencial. Mm? Inicialment teníem la seqüenciació de Sanger, on el que fem és, quan vull saber una seqüència concreta, com és aquesta seqüència, li fico un primer, val? Eh, que serà l'iniciador a partir del qual començarà una màquina a anar enganxant nucleòtids per saber quina seqüència té, i li ficarem diferents eh, barreges de nucleòtids on estan tot el pool necessari per anar enganxant, que tingui eh, menjar per anar col·locant peces, però farem quatre carrers diferents on hi afegirem en cada una d'elles un dels, dels quatre nucleòtids mutat, que és un diòxid nucleòtic que farà un stop, que em pararà. Llavors, si fem les PCRs que ens van ampliant cadascuna de les cadenes, al final cada vegada que em fiqui una adenosina pararà. Quan fiqui la vermella pare. Si fiqui la negra, continua la seqüència. Val? Ficarem la citosina, fa la PCR i anirà enganxant tot allò que trobi. Quan trobi la citosina vermella, la pare, Quan trobi les altres, va col·locant, va fer seqüència. Val? La guanina timina totes elles. Després havem de fer un gel on fèiem córrer tots els fragments, els fragments correran per tamany, com més llarg sigui el fragment, més tard sortirà. Llavors, el més petit és el primer i el més llarg és l'últim. Amb això jo transformo quina, quina de cada carrera és la que presenta la base que m'ha fet l'estop, faig la, una seqüència, però aquesta és la cadena complementària. Hauré de transformar-la en la cadena real. Val? Això és la tècnica Sanger que es va inventar es va descobrir sobre l'any 70 80. És molt laboriosa, manual, carregosa i només ens permet anar fent carreres petites i seqüències de fins a 100 païs de bases. Són molt massa curtes, no ho permeten. Posteriorment va sortir la seqüenciació automàtica. Ah, val? En aquest cas, utilitza la mateixa velocitat que el Sanger, però en lloc de posar el codostop en la base que ens pararà la PCR, utilitzem un, un element que és fluorescent. D'aquesta manera puc fer totes les PCR a la vegada i quan faig córrer els fragments m'emetrà un color que el làser en llegirà cada color i em farà un electroferograma. Això que em permetrà és fer cadascuna de les bases, transformar-ho cada color, cada, cada de color, amb la seva seqüència. Mm? això va permetre agilitzar molt més la seqüenciació. Aquí podem fer carrers fins a mil païs de bases, gens més grans, però eh, segueix complicat i complex. Eh? I ara el que tenim ara mateix ja en, en mà són els, els generadors de nova seqüència, els Next Generation Sequencing, que ens permeten fer un gran nombre de seqüències amb panells, fer molts, molts gens, fer molts, eh, molts fragments de PCR, moltes amplificacions, i el que ens emeten és un nombre infumable de dades, de resultats, de cadenes, de tires de mil païs de bases per intentar casar. Clar. És molt important, quan, fem, quan se parla de, la, de, la, de, la, de, la, de la nova generació, fer primer una bona llibreria inicial. És a dir, primer hem de definir quins gens vull estudiar per tenir tots els primers de tot allò que vull fer. Llavors és molt important saber exactament quins primers són per poder diagnosticar allò que vull veure. Val? Llavors, aquests nous sistemes tenen un alt rendiment, és a dir, donen gran nombre de, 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 volum d'informació, poden fer panells de gens, que això ja els tindreu per la mà, us, ho l'heu vist, on en, ca, jo, en funció dels primers que hi fico, puc estudiar doncs, tots els gens associats a contraplàcia, puc, puc estudiar tots els gens associats a, a dèficit visual, a retard mental, que vulgueu, no? però hem de tenir tots els primers associats o també el que hem és seqüenciar tot l'exoma vaig ficant primers eh, coneguts de regions de tot l'exoma i anem seqüenciant que això l'exoma només és la regió codificant que teòricament és la regió que es, transmet, que es, que es tradueix i la que té reper, repercussió clínica o seqüenciar tot l'exoma tant el que és el, el, tot el genoma, tot el que és l'exoma, com les regions intròniques, que sempre s'havia pensat i no tenien funció, però s'està veient que les mutacions en regions intròniques estan modificant l'expressió dels gens que venen darrere. Llavors, en funció del que busquem, hem de fer cas de les proves. Ventatge de la seqüenciació? Que no ens cal un DNA, ai, no cal un cultiu. Llavors, el temps és més ràpid, teòric. Ens dona moltíssima informació genètica, ens dona tot de seqüències, molt grans. Ens permet optimitzar quin tipus de recurs vull fer, si vull fer un exoma, si vull fer un panell de gens dirigits cap a una malaltia concreta, o si vull fer tot el genoma, i trobe moltes mutacions. Si ja amb els arrels veiem molta variabilitat entre la població, aquí que anem a veure mutacions de base puntuals, doncs encara en tenim moltes més mutacions puntuals. Val? Moltes més variants, molta informació. Aquest procediment és automatitzable i repetible, perquè tècnicament les seqüenciadores són unes bèsties que treballen moltíssim, però si és difícil interpretar uns arrays, interpretar una seqüenciació, has d'agafar cadascuna de les seqüències i anar veient quina va darrere de què i anar-les casant per saber que aquestes seqüències estan bé. Llavors, aquí sí que cal moltíssima expertesa, s'ha de buscar en moltes bases de dades què vol dir cadascuna de les mutacions, qui la descriu, qui no la descriu. Estem trobant eh, moltes variants no classificables, i no sabem què vol dir, que hi hagi aquesta variant, tens doncs, la variant, què vol dir? Doncs no sabem. I un problema que té és que no identifica les pèrdues. Tu la seqüència vas tota seguida. Llavors la persona no té una pèrdua, ell no sap que li ha faltat un tros, sinó que ell fa seqüència. Llavors les grans eleccions, les eleccions més grans que, per situació que es veuen, amb seqüenciació no es veuen. Llavors és un problema. Per això s'ha de saber cada cosa per a què serveix. El cost actualment és elevat, d'elevat a molt elevat i cal validar els resultats que trobes per alguna altra manera. I aquí sí que l'informe ens pot trigar mesos perquè el procés bioinformàtic analíticament ho pots fer la carrera en 5-6 dies ten tot, tota la seqüència però després analitzar què vol dir allò és molt lent. Val? Conclusions de les proves que una bona indicació clínica ens aportarà si sabem que anem a buscar el, un bon diagnòstic. Val? que cada prova està indicada pel que serveix i una no és excloent de l'altra. Podem haver de necessitar començar per una prova i continuar per una altra. Val? I sempre és molt important, cal saber què buscar per trobar. Si no sabem què busquem, és difícil trobar. Val? Per això, el treball, davant d'aquestes situacions de malalties genètiques, és molt important. Eh, jo, amb això, soc, quan tenim coses més rares, soc pesat i us dic cap a on no enfoqueu, què us sembla que pot ser. Orienteu-me cap a on podem fer per saber quina és la, la millor indicació tècnica per fer-ho. Llavors, la sospita clínica hem de mirar sempre què és el que tenim per poder-ho fer. Com més ben dirigit estigui el cas, més possibilitats tenim de tenir un resultat positiu. I això ens dona eficiència econòmica, perquè cada prova, per cara que sigui, si, si tenim un resultat ens, ens és valuosa, ja paga la pena. I a tot això estem treballant dins d'una instrucció de la Generalitat per organitzar les unitats de genètica clínica. Amb això estem, estem en ello, a veure quins requisits ha de tenir cada unitat, cada hospital, de què s'ha de formar, perquè la intenció és eh, arribar a l'eficiència econòmica mitjançant el, el feedback entre el sol·licitant i el genetista perquè hi ha molts centres, especialment de tercer nivell, que en fan un ús indiscriminat d'aquestes proves. No hi ha cribatge, nosaltres jo crec que ho fem molt bé, perquè som austers, vigilem, parlem moltes vegades i al final la nostra tasca de diagnòstic és molt més elevada que altres centres. Llavors demanem poques proves però tenim dianes. Això és molt més valuós i això és el, el feedback que ens retornen els, els laboratoris que ens fan aquests estudis. Que nosaltres som bons clients. Perquè quan enviem alguna cosa, alguna cosa hi ha. Mm? I com ho fem amb nosaltres? Com a exemple, doncs, el feedback que tenim entre tots nosaltres doncs, seria les homeopaties. Comencem amb en funció de quin tipus de, de sospita clínica tenim, o pels antecedents familiars, o la sospita clínica del pacient, o per, com a treballa casual, o sospita, fem un estudi inicial. Aquest estudi inicial ens portarà a un diagnòstic que comentem, doncs, en el vostre cas, amb la Gemma, jo, tots els que anem trobant clínicament rellevants, els parlem amb la Gemma, li dic, li genero una consulta amb ella, fem l'estudi familiar, l'estudi familiar la faig jo, ella segueix el, el nadó, i els hi fem el consell genètic. Això és l'ideal, penso, de com funcionar dintre del, del, de la consulta de genètica cooperativa entre tots. Perquè jo no sóc pediatra, llavors jo tinc, a, jo tinc a portar els meus coneixements a la vostra, als vostres dubtes. Val? Això seria en global eh, la meva xerrada. Llavors, no sé, vaig si, eh, mirant la Societat Europea de Genètica Humana, hi ha les recomanacions de quan fer els tests a menors que són asimptomàtics. Els tests genètics, mm, i em sembla que potser us interessa. Val? Llavors, com a consideracions generals, la Societat de Genètica Humana eh, Europea parla que la principal raó de fer un estudi genètic és per fer un benefici directe sobre el pacient, sobre el nadó, eh? Right? especialment en la persona que no té capacitat de consentir. Mm? Cal tenir sempre l'opinió del menor en, en, en present. Val? i, en funció de la seva maduresa, ha de donar a ella el seu consentiment. Això, això com, ho, com ho veieu vosaltres, en parlem. Els pares són els que han de participar en el possible en la presa de decisions. Sempre buscar el benefici del nadó, de l'infant. I han de donar suport al, al menor que és capaç. El que és capaç d'entendre. Ell ha de donar el seu consentiment i els pares han de donar suport. I no actuar i evitant la pressió externa sobre aquest resultat, o sobre el possible estudi. També he vist que ells refereixen que els pares són els responsables d'informar el menor. No, això, això no ho sé com, com us sembla, però bueno, són les guies que ells recomanen i sempre cal fer un consell genètic a la família i al, i al menor sobre els resultats que han trobat, eh? sobre quines repercussions pot tenir i respondre els dubtes que pugui generar. Quan tenim un estudi genètic presimptomàtic i predictiu, quan no sabem què fer o no fer, eh, només recomanen fer els estudis amb menors quan les accions preventives siguin útils abans de l'adultesa. Abans que ell tingui capacitat de decidir si el que puguem fer és útil, recomanen fer l'estudi. Mm? En cas que les manifestacions apareguin en infantesa però eh, i es poden tractar i previndre, sí que recomanen fer l'estudi. Però si no tenen un tractament preventiu precoç, tot i apareixen en infantesa, recomanen eh, valorar el context social i familiar d'aquesta informació de fer aquest estudi, què vol dir? I l'estudi de possibles portadors, ells no indiquen cap estudi de portadors fins que l'infant no sigui capaç d'entendre allò que li anem a fer i pugui donar el seu consentiment. Però, en alguns casos, si hem trobat de forma casual un resultat en un dels germans o un familiar directe, pel context social que genera, pel context familiar, sí que eh, pot ser eh, útil fer l'estudi per treure l'angoixa familiar en relació a aquesta alteració. Val? I com a treballa casual de vostres portadors, sempre recomanen que s'hagi informat prèviament que pot ser que trobem un portador dintre d'aquest estudi, val? que són portadors asimptomàtics. I ja està. No sé si... Què tal? Bé? No sé. Ja, <laughs> és, és complicat, ho entenc, ho entenc molt és, és complex a més és molt evolutiu està canviant molt ràpidament apareixen tecnologies noves que a més ens abrumen amb la seva capacitat i ens sembla que no estem actuant bé perquè no estem fent allò que tothom faria però també la nostra realitat és una i, i penso que l'hem d'aplicar que el seny no s'ha de perdre totes aquestes proves genètiques ens donen moltíssima informació però el que no ens està donant és capacitat d'entendre-les llavors al final acabem tornant a un, en un, centre, un lloc de no saber gestionar ni nosaltres com a professionals ni les pròpies famílies allò que els has d'explicar llavors molts cops és millor no saber perquè si no saps gestionar el que els has d'explicar millor no mirar Llavors només feu no l'estudi d'hemoglobinopaties o si tenim no, un síndrome rar que sospitem? Sospechàvemos... No, no, les hemoglobinopaties les ficat com a exemple, ah, com a exemple per vale, proximitat vale, vale. perquè amb la gema, des que tenim la figura de la gema, clar, eh, jo abans quan jo trobava una, una possible hemoglobinopatia patològica us escrivia l'informe a l'analítica recomanant derivar el pacient a consulta externa de pediatria o de... Vale. I jo li comentava al Jordi, però aquests pacients no acaben d'arribar a la consulta per, la, per les homeopaties, per la tipologia de pacient. Vale, vale. Que molts cops no t'entén. No, no, però totes. Llavors, quan derivem, derivem genètica, el... Al... Bueno, nosaltres que tenim l'ECAP, sí. posem genètica i us arribaran. Exacte, a mi m'arriben totes les peticions. Amb una orientació, ja, ja eh. m'imagino, eh? perquè és que ara estic pensant que tenim Exacte. múltiples pacients, eh. estos eh. sindròmicos, que no saps que té alguna cosa, però no... Ten no ho sé. Clar, que... Jo, davant d'un pacient sindròmic, a mi el que m'agrada és veure quin és el, de totes les característiques quina és la, pre la prevalent. El vale. que tenim és l'atenció. Sí. Llavors, jo quan, quan el problema és neurològic me'n vaig al fer. Vale. I amb el fer parlem. Escolta, això que fem? Quan el problema és més dismòrfic, el, el Xavi, vingui. Quan són bebès, Xavi, què? Quina cara té? Tu què et sembla? Eh, clar, jo estic allí a prop. Llavors... Claro és al revés. Molt, per... O sigui, te'ls enviem a tu i tu ja... No, o a tots alhora. No, no, és millor. No, bueno. És, no, perquè jo necessitaré... Clar, jo tots els coneixements teòrics jo no els tinc. Aquí una mica el que, el que fem sí. és treballar en equip. En equip. Absolutament. Llavors, amb una sospita clínica, nosaltres mm. veiem un nen dismòrfic. Què fem? No a buscar el Ricard. Mm. I diem, Ricard, tenim aquest nen que creiem que pot ser això, això o això. I llavors ell ens diu el que podem fer. que són que, que crien coses l'atenció que ningú igual, eh. perquè igual al naixement eren fenotípicament bastant normals i després amb el desenvolupament i el pas del temps, pues doncs dius, pues no, le, comencen amb una mica de retard mental, els hi coste, tenen això i llavors fan alguna patologia i i vas juntant tot, mm. igual quan té 3-4 anys, dius, no, mm, i pues esto no lo veo claro." Llavors Exacte. molt bé, tampoc saps perquè tenen tres o quatre cosetes que dius, "Aquests jo crec que és el que ha dit ella, la qüestió més neurològica, via fer. Mm. Perquè és ell el que ja farà. Perquè com ha dit ell, clar, surten moltes coses que no t'esperes i no saps com interpretar. Però això no de... mm. I, I això canvia amb una velocitat brutal. Els panells que hi havia fa cinc mm. anys no són els que hi ha ara. I, i et permeten molt... llavors, si és neurològic millor, via Fernando Paredes i ell parlaran entre sí, ells a veure quin panell han de fer i si és dismòrfia doncs ho porta més el Javier Bringué que és el que està en contacte amb l'EFEM mm. i també parlen entre ells per veure què, pot, què es pot fer. Jo crec que és el millor perquè mm. no hi ha una prova única sinó que està a veure no, no. per cada cas què fem tenint en compte també que ell ho mira molt i nosaltres ho mira molt que és la qüestió econòmica. Mm. Cada vegada que fem un estudi que ens, ens surt el cariotip no passa res però demanar els cariotips. Els estudis moleculars de talassemia ja després del, del, de participar a la xarxa a Cat vam veure que nosaltres necessitàvem, jo no tenia resposta dels moleculars d'enlloc, l'ha muntat nosaltres.